secció Òscar Girona. Aviam si tenim més sort que ells, amb el Barça. De moment falta. Ni falta, tu. Adéu. Perquè si arriba al darrere hauria tornat perquè aquesta jugada totes les que el Pujo amb la Itama, jo crec que Douglas Luiz s'està excel·lint amb aquesta passada, té massa confiança en el moment fins i tot, i està controlant el torna ràpidament abans de tenir permís per fer l'Òscar, i ara l'àrbitre que torna a l'antiga servei de cantonada per parlar amb algú a l'interior de l'àrea. Mare de Déu. Tot algú l'espiniller.